I a la sessió del dematí, la renúncia dels dos regidors de l'extinta Unió Mallorquina ha deixat el Partit Popular amb majoria absoluta al ple. Els regidors Llorenç Falmer i Joan Carles Chavarria asseguren que abandonen Cort per coherència, després que el partit que representaven els ha deixat sense legitimitat. Avui, socialistes i populars han tirat pilotes fora sobre a qui beneficia la dissolució d'UEMA. En este último año, ese partido ha sido compañero de viaje en todos los plenos y han sido testigos del Partido Popular, no precisamente del equipo de gobierno. Y han presentado plenos extraordinarios conjuntos, mociones conjuntas, y actuaban de facto como dos regidores más del Partido Popular. Això hagués passat fa un any i mig, i per tant, Unió Mallorquina no hagués tingut representació en aquest plenari, el Partit Popular automàticament tenia una majoria absoluta i amb aquesta majoria absoluta automàticament haguéssim pogut presentar una moció de censura. Per tant, la senyora Calvo li deu molt a Unió Mallorquina al llarg d'aquesta legislatura.